Ahora estoy en semilibertad, ¿no? Esperando la condicional. Tengo un niño pequeño. Entonces, todo esto me limita a tener un trabajo normal. Y aquí, no solamente a mí, ¿no? Sino ya ver cómo rescatan a personas y las introducen en el ámbito laboral. Es el que me da ánimo, me da fuerza. Antes de entrar a prisión, uff, era una vida muy tormentosa, con malos tratos. La Mònica és una de les quatre persones de mitjana que cada dia troben feina amb el programa Reincorpora del Departament de Justícia. Són treballs per a persones que estan complint condemna ja en tercer grau. Inclouen formació i són el primer pas per entrar al mercat laboral. És una història d'èxit per cadascuna d'aquestes quatre persones i és una història que posa en valor i dona sentit a tota la feina de tractament que s'ha fet durant els anys de condemna dins de la presó. I l'èxit de la reinserció té molt a veure amb la inserció laboral. Tenia la meva casa, el meu cotxe, tot molt bé. Va arribar la crisi, vam haver de tancar. Bueno, vaig haver de buscar la vida, vaig buscar el diner fàcil i bueno, això em va portar a la presó. I quan vaig sortir d'allà, doncs, bueno, em van oferir vindre a treballar aquí a FIT, a través de Reincorpora, i, bueno, i aquí estic. Reincorpora compta amb el finançament de 2 milions d'euros de la Caixa. L'any passat, 3 de cada 4 interns que van participar en el programa van acabar trobant feina, com el Jordi, que està a punt de signar un contracte amb la Fundació Formació i Treball.